Hola, benvinguts a les notícies. Només 4 dels 21 municipis de la Garrotxa tenen vigent el pla Inuncat, el pla municipal d'actuació en cas d'inundació. La resta el tenen caducat. A tall d'exemple, les Preses i la Vall d'en Bas són dues de les zones de la comarca amb el risc més elevat i el tenen caducat des del 2018 i el 2009. Tres quarts del mateix passa amb el pla Sismicat. Tot i que el risc d'inundacions és major que el risc de terratrèmols, fins a 17 municipis garrotxins tampoc el tenen actualitzat. Des de Protecció Civil es veu amb preocupació aquesta falta de planificació, sobretot tenint en compte que els fenòmens extrems per pluja s'han intensificat amb el canvi climàtic. Ens evita doncs, moltes situacions de potencial de risc que després poden materialitzar o no, però com a mínim la part diguem-ne, la part que podem preveure, que és molta, aquestes mesures ens serveix per protegir la ciutadania. Avui també parlarem amb en Joan Vila, CEO de l'LCPP de Besalú. Parlarem del seu nou llibre, La fi de l'abundància, on parla de la necessitat de produir menys per anar cap a un món més sostenible en tots els sentits, social, econòmic i mediambiental. I no deixarem el tema econòmic, perquè també parlarem d'emprenedoria. Una nova imatge, el paper de la dona en l'emprenedoria i exposicions protagonitzaran el 9è Garrotxa Emprèn, que se celebrarà del 24 al 29 d'octubre. I en esports, Carlos Gabriel Zapata, Gabo, es converteix en el darrer fitxatge del Bosc de Tosca. El jugador argentí, de 29 anys, ja va debutar aquest dissabte al camp de Can Gibert. Aquesta és la seva primera experiència fora d'Argentina. Tots tenim al cap les imatges que hem vist aquests últims dies del terratrèmol del Marroc o les inundacions de Grècia i Líbia. Doncs bé, posem l'objectiu en la comarca, en la Garrotxa. Segons els mapes de Protecció Civil, la Vall d'en Bas i les Preses són les zones amb el risc més elevat. La Vall de Bianya, Sant Joan les Fonts, Riudaura i la zona de Besalú i Sant Ferriol són també algunes zones potencialment inundables de la comarca. La Vall d'en Bas i les Preses per l'existència d'un antic llac i la resta de municipis pel mateix curs fluvial. Aquest que veuen, per exemple, és un mapa del risc de desbordament del riu Fluvià. Són les zones més propenses i on hi ha més risc que el Fluvià pugui desbordar-se a causa del seu cabal. Si ens centrem en Olot, per exemple, el risc de desbordament és bastant alt en zones concretes, sobretot el Triai, l'Eixample Malagrida, la zona al voltant de l'estació de la Teissa i la Font de les Tries. Pel que fa als terratrèmols, segons l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, l'últim que va haver-hi amb epicentre a la comarca va ser el 2013, però recordem, com veieu, que el Pirineu i l'àrea de la Garrotxa són les zones de Catalunya més vulnerables als moviments sísmics. Doncs bé, la majoria de pobles garrotxins tenen caducat el pla Inuncat. Només Olot, Maià de Montcal, la Vall de Bianya i Castellfollit de la Roca compleixen amb la normativa. Tortellà, Argelaguer i Sales no el necessiten per no estar en possible zona afectada, però la resta el tenen caducat. Des de Protecció Civil assumeixen que no és un document senzill d'elaborar i tramitar, però asseguren que darrerament estan posant facilitats perquè els pobles estiguin preparats en cas d'inundació. Tres quarts del mateix passa amb el pla Sismicat. Els fenòmens meteorològics extrems són un fet. Exemples són els terratrèmols del Marroc i les inundacions a Grècia i Líbia. A casa nostra, en els darrers mesos, també hem tingut, tot i que menys greus, episodis d'inundacions. Un fet que es repeteix i que possiblement ha de fer replantejar els municipis sobre com prevenir i actuar. Segons dades del Departament d'Interior, només 4 municipis de la Garrotxa tenen vigent el pla Inuncat per risc d'inundacions. Són Olot, Maià de Montcal, la Vall de Bianya i Castellfollit de la Roca. Tortellà, Sales, Allierca i Argelaguer no el necessiten perquè no es troben en zona considerada d'afectació i els 14 pobles restants tenen el pla caducat. Primer, per conèixer el risc, com ens afecta el nostre municipi, o sigui, realment, quin nivell de risc tenim, quines són les zones que realment tenen més risc al nostre municipi, quins punts d'actuació prioritari tenim com a crítics on s'ha d'ensenyaritzar o s'ha de visitar especialment, quina població o quins elements vulnerables hi ha dins d'aquestes zones inundables, de sistemes d'avís a la població, de com preveu el municipi també arribar a avisar a aquests elements de la població que estan en més risc. Clar, ens trobem en una situació de manca de planificació. Des de Protecció Civil remarquen la importància de tenir els plans en regla, especialment el pla Inuncat, ja que les inundacions són els causants dels danys materials més importants i quantiosos. En aquests casos, la prevenció és clau per minimitzar impactes. Tot això
És una resposta que no es pot improvisar en el moment de l'emergència, no es pot improvisar en el moment que sabíem que tindrem unes pluges abundants, sinó que ha d'estar molt sistematitzada per no haver de pensar. Els moments crítics, els moments d'emergència, no són moments per improvisar, no són moments per pensar. Des de Protecció Civil reconeixen que no és fàcil presentar tota la documentació per tenir en regla aquests plans, i més pels municipis petits que no poden permetre's tenir el personal per elaborar-los. És per això que en els darrers mesos asseguren haver treballat per fer plantilles i guies via internet per facilitar la tramitació d'aquests documents. Estem treballant en els darrers mesos en tot el que és la facilitar tant la informació com la tramitació d'aquests documents. Hem creat una web de protecció destinada als municipis on es recullen tota una sèrie de guies bàsiques on han de, poden consultar-les, i ja també, en aquest sentit, tant un parell de guies tant de com redactar el DuproTIM com tramitar-lo. Tot i que el risc d'inundacions és major que el risc de terratrèmols, fins a 17 municipis garrotxins tampoc tenen actualitzat el pla Sismicat. Hi ha pobles que el tenen caducat des del 2006 i el 2007. Els únics 4 municipis que tenen el Sismicat en regla són els mateixos que tenen vigent el pla Inuncat: Olot, Maià de Montcal, la Vall de Bianya i Castellfollit. Des de Protecció Civil insisteixen en la necessitat de tenir els plans actualitzats, i per això aposten més per sensibilitzar els municipis que no pas sancionar-los pel no compliment dels plans. També asseguren que no és igual de greu tenir un pla caducat del 2019 que del 2017. Segons dades de la Generalitat, del pla Inuncat, fins a 8 municipis garrotxins tenen el document caducat des de fa més de 13 anys. El cas garrotxí és extensible, segons Protecció Civil, a la gran majoria de comarques catalanes. És a dir, el sistema ens ha fet creure que consumint més som més feliços. ¿Vale? Llavors, tot això, avui està a punt de saltar pels aires. La fi de l'abundància és el nou llibre de l'empresari Joan Vila, CEO de LCPP, Alerta Besalú. En el seu darrer llibre, Vila parla de la necessitat de produir menys per anar cap a un món més sostenible en tots els sentits, social, econòmic i mediambiental. Fer el pas complet a les renovables, la implementació de la bomba de calor als habitatges o la proteïna de fermentació són alguns dels canvis que ell proposa i que en alguns llocs ja s'està implementant. Vila exemplifica la seva tesi amb el cas concret de la seva empresa i amb les traves administratives que assegura haver tingut per poder-la fer més sostenible i rendible. L'empresari Joan Vila ha tret fa poc un llibre en el que explica des de la seva visió els canvis que necessita la societat, les empreses, la política i l'economia envers la producció. A la fi de l'abundància, el CEO de l'empresa LCPP, Establert a Besalú, defensa la tesi que la societat ha de tornar a la manera de viure dels anys 70. Vila explica que des dels anys 80, amb l'aparició de l'escola de Chicago i la crisi del petroli, s'ha pervertit el mecanisme de productivitat, portant aquest concepte a un extrem en què s'ha lligat estretament amb la felicitat de les persones pel fet de poder tenir de tot. Joan Vila assegura que s'ha injectat capital per augmentar aquesta productivitat a cotes que, segons ell, no s'hauria d'haver arribat, i diu que ara fa falta produir menys i començar a viure d'una altra manera. És a dir, el sistema ens ha fet creure que consumint més som més feliços. ¿Vale? Llavors, tot això, avui està a punt de saltar pels aires. És a dir, avui l'endeutament mundial total, el de Xina incluït, és a dir, el dels Estats Units, el de Japó, el d'Europa i el de Xina, està al límit. Vila proposa aplicar sí o sí un seguit de tecnologies que ja s'estan desenvolupant, com per exemple les energies renovables, els cotxes elèctrics a lloguer, la renovació energètica dels habitatges amb bomba de calor i aïllament, la intel·ligència artificial i la substitució de la proteïna animal amb l'anomenada proteïna de fermentació. 5 tecnologies que, segura, aniran baixant de costos amb el pas del temps. Primer de tot, però, diu que és vital que es solucioni el problema de l'habitatge i que aquest sigui un dret garantit per a la ciutadania, i és que una de les conseqüències de produir menys serà una disminució de la feina i un replantejament a l'hora de viure que requerirà saber viure menys. Joan Vila és rotund en assegurar que la classe política no és conscient de la gravetat del problema. El Next Generation existeix des de fa 3 anys, s'han dedicat tots els calés a pintar façanes, a fer carrers, a posar ceres i tal, i en canvi la part principal, que és diríem, potenciar que les empreses doncs, facin el trànsit cap a la descarbonització total, encara no ha arribat. És patètic. Realment, el problema que tenim és que l'administració no entén la gravetat ni les prioritats que té la societat. Vila posa d'exemple el fet que hagi tardat tant en poder aplicar accions en biomassa i biometà a la seva empresa i engegar el parc fotovoltaic. Per això últim va rebre el vistiplau fa uns mesos, quan assegura anar-ho perseguint des del 2015. Engegarem el parc amb les pitjors condicions possibles. Això és evident. Lo de
el del perte de descarbonització, si haguéssim engegat el 2021, avui dia ja estaríem, diríem, avui seríem 100% descarbonitzats, amb la qual pensa que això doncs, ens ajuda a vendre al nord d'Europa, a Espanya no, però al nord d'Europa això ens ajuda a vendre. Sí, sí, realment l'administració ens perjudica, sí. Així de clar, ens perjudica. Vila diu que és necessari un treball de fons. En el seu cas explica que porta 30 anys per haver pogut fer un producte amb 60% de CO2 i que el 2024, si no es troben més contratemps, el parc fotovoltaic podria ser una realitat. Una nova imatge, el paper de la dona en l'emprenedoria i exposicions protagonitzaran el 9è Garrotxa Emprèn. Se celebrarà a Olot del 24 al 26 d'octubre i comptarà amb activitats per tots els públics. Retenir el talent jove a la ciutat és un dels objectius prioritaris d'aquesta edició. La d'enguany també serà especial per l'estrena d'una nova imatge, a càrrec de Jordi Penya. Del 24 al 26 d'octubre tindrà lloc la 9a edició del Garrotxa Emprèn. Aquest any repeteix el format de 3 dies amb actes per a tots els públics, des de persones emprenedores fins a la ciutadania en general, passant per l'alumnat dels centres educatius d'Olot a l'empresariat de la comarca. S'organitzaran una 8a d'activitats, xerrades, formacions, un taller d'innovació per a joves, una exposició i espais de networking. La regidora d'Empresa d'Olot, Gemma Canalies, remarca que serà una edició per a tots els públics. Seran 3 dies que estaran repletes d'activitats, de xerrades, de formacions, de tallers d'innovacions per joves, d'exposicions, d'espais de networkings. Són tot d'activitats també enfocades i dirigides a la ciutadania en general, o sigui, centres, els joves emprenedors, centres educatius, emprenedors a l'empresariat, o sigui, activitats destinades a tots els públics en general. El 9è Garrotxa Emprèn estrena imatge. L'Escola d'Art s'ha encarregat del disseny de la nova imatge, que s'ha escollit en un concurs convocat entre l'alumnat. Un total de 12 alumnes han presentat 15 propostes, entre les que s'ha escollit el disseny guanyador, obra de Jordi Penya. La membre de l'equip directiu de l'Escola d'Art d'Olot és Amèlia Cerdà. El que es va buscar en aquesta marca va ser la versatilitat de la seva aplicació, perquè Garrotxa Emprèn fa moltes coses i aquesta marca necessitava doncs, ser composta moltes vegades i amb diferents espais i amb diferents prototips. Per tant, es va triar aquesta marca d'un alumne de cicle de grau superior de gràfica publicitària, en Jordi Penya, i bé, com a escola volem continuar aquestes sinergies. També com a eix central del 9è Garrotxa Emprèn hi hauran les dones emprenedores. Fins al mes d'agost s'han adreçat al Servei d'Emprenedoria de Dinàmic un centenar de persones, la majoria dones residents a Olot, amb estudis universitaris i ocupades. S'han realitzat 160 atencions, de les quals un 79% són de persones que hi han anat més d'una vegada per desenvolupar la seva idea de negoci. I no deixem de parlar d'emprenedoria. Parlem del Garrotxa Startup, un projecte impulsat per l'associació Garrotxa Tech. És un programa destinat a joves de la comarca d'entre 18 i 28 anys amb l'objectiu de crear sinergies entre diferents àmbits per generar noves empreses. El programa es durà a terme a les instal·lacions de Dinàmic. L'associació sense ànim de lucre Garrotxa Tech va néixer el passat mes de juliol amb l'objectiu d'organitzar una comunitat tecnològica i digital a la comarca. Una de les pròximes activitats que duran a terme és el programa Garrotxa Startup, a les instal·lacions de Dinàmic, després d'un acord entre el consistori i l'associació. Startup és un programa de formació i acompanyament per a joves de la comarca que tindrà una durada de 16 setmanes, des del mes d'octubre fins al febrer del 2024. Les inscripcions estan obertes fins al 30 de setembre. Hi ha uns requisits d'inscripció del programa, els quals és això que he comentat, no? De 18 a 28 anys, que visquin a la Garrotxa. I també una de les coses que volíem afegir, perquè al final el que veiem és que hi ha un dels reptes que hi ha com a associació és la retenció de talent, és que estigui limitat a gent que o bé estudia a la comarca o estigui estudiant fora. La participació al programa pot ser individual o en grups, ja que des de l'associació es vol buscar la creació de sinergies de diferents àmbits per generar empreses noves. El programa comptarà amb la participació de 18 formadors i es dividirà en 4 elements correlatius. Hi haurà una part d'ideació on la gent vindrà amb les idees i les desenvoluparem en 4 sessions. Seguirà d'una construcció del que és un mínim producte viable, vale? I a partir d'aquest mínim producte viable es transformarà en un business plan, és a dir, un pla de negoci per poder portar la idea a terme. I en una última sessió farem un petit tancament. A banda d'aquesta activitat, l'associació Garrotxa Tech també estarà present a la pròxima edició del Garrotxa Emprèn d'aquesta tardor.
Les Planes d'Hostoles celebra aquest proper cap de setmana la Festa de la Santa Espina. Una festa que, tot i mantenir la seva essència, incorpora dues grans novetats perquè tothom pugui gaudir durant 4 dies del poble i de les seves tradicions. Com cada any, també s'inclou la Fira del Joc per als més menuts de la casa el dissabte. Del 22 al 25 de setembre tindrà lloc la Festa de la Santa Espina a les Planes d'Hostoles. La festa donarà el tret de sortida amb el pregó a càrrec del local Jordi Roscada. Tot seguit, a la sala polivalent, s'espera una de les novetats més destacades d'aquesta festa. Es recuperen les nits de monòlegs amb l'espectacle El Substitut, de Pep Plaza. La Festa de la Santa Espina inclourà un any més la Fira del Joc, amb activitats per a totes les edats, i la Fira d'Artesania. Enguany, el lloc on es farà és una de les altres novetats destacades, ja que recupera el seu lloc originari, la Plaça Nova. Tornem a posar al centre del poble per tal de revifar i fer que la gent, els visitants, vinguin a dintre del poble i també es passegin pels carrers, entrin a les botigues i cap i al fi coneixin el que és el centre del poble. A banda d'aquestes dues novetats, la festa comptarà amb activitats molt diverses per a tot tipus de públic. Les propostes musicals, el concurs de pesca, el correbars i el partit de futbol que es disputarà entre l'equip local i el Besalú són algunes de les activitats més destacades d'aquests 4 dies. La festa posarà el punt i final amb la sardinada popular, amenitzada amb la cantada d'havaneres i la traca final. Tot i que ja han passat uns dies de les festes d'altura, no podem deixar de pensar en la faràndula, però ho fem d'una manera diferent, a través d'un joc de cartes. És el Farandocartes, unes cartes que simulen la baralla tradicional, però amb els gegants i els membres de la faràndula com a protagonistes. La descobrim després de la pausa. Fins ara. Carlos Gabriel Zapata Gabo es converteix en el darrer fitxatge del Bosc de Tosca. El jugador argentí, de 29 anys, ja va debutar aquest dissabte al camp de Can Gibert. Gabo destaca per ser un jugador tot terreny al mig del camp i ha convençut a Àlex Ferrés i Fran Dorca en aquesta pretemporada. És la seva primera experiència fora d'Argentina. El Bosc de Tosca segueix reforçant per competir per segon any consecutiu a Primera Catalana. Abans de començar la Lliga, aquest dissabte, poques hores abans, el club anunciava la seva última incorporació. És Carlos Gabriel Zapata Gabo, un jugador de 29 anys i que prové d'Argentina. Sense experiència a Europa, Gabo arriba a la Garrotxa, on ja hi du un mes fent pretemporada amb el conjunt presenc. Després de tots aquests dies de preparació, Àlex Ferrés i Frank Dorca han decidit fitxar-lo per la primera plantilla. Destaca per ser un jugador esquerrà, amb bon tracte de la pilota i especialista en recuperar la possessió en la seva zona de confort, al mig del camp. El jugador argentí explica com va ser la seva arribada a Bosc de Tosca i al país. Llegué a España hace 2 meses y lo primero que hice fue buscar un club de fútbol para poder jugar y mi cuñado me recomendó el Bosc de Tosca, así que mandé mensaje por las redes sociales preguntando por el inicio de la pretemporada. Me pude sumar. Gabo ja va debutar oficialment aquest dissabte al camp del Can Gibert, on el Bosc de Tosca va sumar la seva primera victòria de la temporada guanyant per 1-2. L'argentí ja va debutar com a titular i va disputar els 90 minuts de joc, convertint-se així en un dels jugadors més destacats del partit. Fins i tot va tenir una ocasió per marcar. Y este sábado debuté en la Liga, la verdad que muy contento, me sentí muy cómodo, al principio un poco nervioso, pero después me fui soltando con el correr de los minutos y pudimos ganar, que era lo importante. Estamos muy contentos y ojalá que sigamos trabajando para poder cumplir el objetivo del equipo. Aquest dissabte pot ser el torn del seu debut a casa, ja que el Bosc de Tosca rebrà el Manlleu a partir de 4:45 de la tarda al municipal de Bosc de Tosca. Serà la segona jornada del grup de Primera Catalana, on de moment el conjunt groc ja suma 3 punts de 3 possibles. I el Club Gimnàstic Osona Garrotxa torna als entrenaments amb una aposta clara per la competició. El club vol arribar a la 50ena de gimnastes de competició aquest any. També pretén eixamplar la base, que de moment està formada per unes 120 gimnastes i 20 més de prova. Una 50ena de gimnastes de competició.
Aquesta és la clara fita que el Club Gimnàstic Osona Garrotxa vol assolir aquesta temporada. El club ja ha tornat als entrenaments després d'un estiu que ha servit per carregar piles i tornar amb més força que mai als matalassos de gimnàstica artística. El seu director tècnic, Cristian Molero, assegura que l'objectiu d'aquest any és clar: mantenir i augmentar la base formativa i, sobretot, el nombre de gimnastes que participen en les competicions. La idea és aquesta, i sobretot augmentar a nivell competitiu. Aquesta és la idea, arribar sobre les 50 gimnastes de competició. En total, aquí tenim sobre les 120 nenes, i llavors tenim unes 20 nenes de prova, que haurem de mirar aviam com les encabim, vull dir, com les encabim, si s'acaben apuntant. I a partir d'aquí, doncs, nosaltres sempre estem oberts a que les nenes puguin entrar o que vulguin competir. Els entrenaments han tornat al recinte Firal d'Olot amb més presència de noves gimnastes que mai. La competició, però, no dona treva. Fer un bon paper al Campionat de Catalunya de Clubs, l'Osona Gym a Vic o el mateix torneig Ciutat d'Olot són els pròxims reptes del club. La gimnasta Laia Chacón competeix des dels 11 anys i l'entrenadora Aida Berga ja fa temps que ajuda a preparar les gimnastes per a les competicions. O sigui, depèn de la part de l'entrenament, la part d'acrobàcia i així ens serveix més per les competicions, però la part de preparació física i tot no deixa de ser igual d'important, perquè en plan ens ajuda molt a aguantar els sencers i a complementar tot el que seria l'exercici. Jo estic molt contenta d'haver de tornar un any aquí a fer entrenadora, perquè cada vegada veig que hi ha més nenes i puc ajudar més nenes a arribar al seu objectiu, i em fa molta il·lusió veure nenes petites que els agrada tant la gimnàstica. La gimnàstica artística és un esport que ha experimentat un auge significatiu les darreres temporades. Olot ja sobrepassa de llarg les 300 llicències en els dos clubs que hi ha actualment a la ciutat. I avui a la contraportada us presentem un joc de cartes molt particular que té com a protagonistes els gegants d'Olot i els membres de la faràndula. És el Farandu Cartes, unes cartes que emulen la baralla de cartes tradicional i amb la qual es pot jugar als jocs de tota la vida, com la brisca o el truc. L'ha creat un il·lustrador olotí, en Gerard Elias. Fa poc més d'una setmana que van finalitzar les festes d'altura, però segur que qui més qui menys encara conserva una mica de ressaca emocional de la festa major olotina. La faràndula sempre ha estat un emblema de les festes i de la ciutat i font d'inspiració per a molts artistes. Darrerament, un il·lustrador olotí, en Gerard Elias, ha elaborat un joc de cartes basat en la baralla de cartes espanyoles amb els membres de la faràndula olotina i els seus elements com a protagonistes. Les faràndula cartes consten de 51 cartes, llavors hi ha una portada, tenim els dos jokers, tenim, o sigui, les 12 cartes, diguéssim, de cada pal, vale, que els formen els cabeçuts, són els oros, la gegantesa serien les copes, llavors tenim el gegant, que seria el basto, i els cavallets, les espases. D'aquesta manera, els casquets dels cavallets o el ram de la gegantesa surten d'alguna manera representats a unes cartes perfectament reconeixibles que poden servir per jugar als tradicionals jocs de cartes, com són la brisca, la botifarra, el truc o fins i tot el solitari. Una tradició, la de jugar cartes, que en Gerard sempre ha viscut de molt a prop i que vol seguir potenciant davant l'allau tecnològica que sovint eclipsa allò tradicional que ens defineix. Sempre havia vist els avis als bars i tal, jugant a cartes, i clar, costa de veure això, a part que tothom, o sigui, va enxufadíssim el que és la tecnologia amb el mòbil pel carrer, vull dir que a vegades t'has d'apartar de cera per deixar passar, no? Perquè no és tant... I vaig pensar que era una cosa bonica també. Aquest particular joc de cartes es pot trobar a la llibreria Drac i a la pastisseria El Cacau d'Olot. Abans d'acomiadar-nos, com sempre, fem un repàs del més destacat del dia. Bona part dels pobles de la Garrotxa tenen offline un CAT caducat. Només 4 el tenen vigent i 3 més no el necessiten per no estar en possible zona afectada. Aquest document defineix el risc que corre cada municipi de ser inundat i també com s'ha d'actuar, així com previsions de futur per evitar riscos. El cert és que des de Protecció Civil reconeixen que no és senzill tenir en regla aquests plans, però asseguren que estan treballant per agilitzar-ne el procés. La fi de l'abundància és el títol del nou llibre de l'empresari Joan Vila. En aquest llibre tracta la importància de produir menys per dirigir-nos cap a un món més sostenible. Segons ell, l'escola de Chicago i la crisi del petroli han comportat canvis sociològics que ens han fet creure que el consumisme és el camí per assolir la felicitat. Vila proposa deixar tot això enrere i apostar per les renovables.
Del 24 al 26 d'octubre se celebra la novena edició del Garrotxa Emprèn. En aquesta edició, el certamen presenta una nova imatge, a part de potenciar el paper de la dona dins el món de l'emprenedoria i un seguit d'activitats. Fins al mes d'agost, el Servei d'Emprenedoria de Dinàmic ha realitzat un centenar d'atencions, la majoria a dones i amb estudis universitaris. Carlos Gabriel Zapata, Gabo, és l'últim fitxatge del Bosc de Tosca. L'argentí, de 29 anys, ja ha debutat al camp del Can Gibert, partit en el qual el conjunt presenc va guanyar i Gabo va ser un dels jugadors més destacats. Aquest cap de setmana podria debutar a casa en la segona jornada de Primera Catalana contra el Manlleu. Doncs això és tot de moment. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé. Adéu-siau. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Bona tarda, bones notícies a moltes comarques perquè ha plogut. Potser aquest matí la mobilitat no era la més adequada a moltes ciutats i viles, però ens cal aquesta aigua. No ha estat general, tot i que en algun lloc ha caigut amb molt mala bava aquesta pluja. Per exemple, mireu els registres d'aigua des d'ahir al matí que va començar a ploure fins avui, a la una de la tarda. En el cas de Torredembarra, 113 litres per metre quadrat. Hi ha hagut inundacions en aquella vila del Tarragonès. A Cadiretes, muntanyes entre Llagostera, Tossa de Mar, 57 litres, 50 n'han caigut al Vinyana, una excel·lent notícia, la pluja que ha caigut al Penedès, per exemple. A Cambrils, al Solsonès, perquè n'hi ha dos a Catalunya, doncs al Solsonès n'han caigut 40 de litres, 27 a Lloret de Mar, 19, per exemple, al Tibidabo de Barcelona, o 16 litres per metre quadrat a Sant Feliu de Llobregat. La majoria, el 90% d'aquesta aigua, ha caigut amb seny, a poc, i per tant s'ha aprofitat molt bé pel terreny. I encara a hores d'ara queda algun xàfec que, de fet, aquesta tarda es continuarà doncs, reproduint, ja d'una forma més local, no la pluja constant i abundant de les últimes hores. Serà més en plan ruixat ara aquí, ara allà, algun aiguat, algun tro, però ja entremig de grans clarianes. On esperem que plogui? Doncs a les muntanyes del prelitoral, arribant fins als Vallesos, al Penedès, també al Priorat o la Conca de Barberà, i també a gran part de la Catalunya central, sobretot allà on hi ha serres, on hi ha muntanyes. Ja les pluges més constants que tenim encara a hores d'ara a la Costa Brava marxaran cap a França, i les clarianes i el cel, fins i tot blau, serà ja patrimoni de gran part del Pla de Lleida i de les Terres de l'Ebre. De moment, aquesta tarda, amb una davallada de la temperatura, però amb un ambient encara agradable. De fet, demà al matí doncs, despertarem amb unes temperatures fresquetes, com hem tingut aquest matí, no han de variar, però demà al matí es començarà a reforçar el vent, vent sobretot a les comarques de Girona. Demà al matí, de moment, amb pocs núvols, els que hi haurà sobretot a les comarques de Lleida, o també a la Catalunya central, en forma fins i tot d'alguna boira. Després, aquests núvols baixos i aquesta mala visibilitat marxaran, i demà a la tarda el que bufarà sobretot és el vent, un vent bastant insistent a tota la costa i a les comarques de Girona, cap a la Garrotxa, cap al Ripollès, vent de ponent bastant insistent. I hem de dir que demà a la tarda, rapidíssimament, una altra vegada, els núvols se'ns tiraran a sobre, vindran des de l'Aragó i acabaran deixant pluges demà a la tarda, demà al vespre. Pluges febles, però sobretot a les comarques de Lleida és on tindrem aquesta precipitació. La temperatura demà puja amb aquest vent de garbí, que també serà més sec. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...